m'agradaria tornar a Doctor Who aviat, sí, però per fer-ho m'agradaria fer-ho en condicions. Per tant, potser val la pena esperar. Aquesta setmana la BBC ha fet oficial allò que molts podíem arribar a sospitar, però que ningú s'atrevia a confirmar. Posava temporalment a la nevera Doctor Who. Què vol dir això? Que cancel·la la sèrie? Doncs no. De fet, estan seguint una estratègia bastant similar a la que ja es va seguir l'any 1989, quan la mateixa cadena va decidir aturar la producció de la seva mítica sèrie. En aquell moment es va parar totalment Doctor Who, que no va tornar a arrencar fins a l'any 2005. És el que es coneix l'època clàssica o l'època moderna del Doctor. De fet, entremig hi va haver una pel·lícula l'any 1996, un intent de tornar a arrencar, d'internacionalitzar el producte, però no va acabar funcionant i es va quedar això, amb una petita pel·lícula per televisió. El 2005 és quan torna a arrencar la sèrie amb Russell T. Davies al capdavant, ressuscita Doctor Who, afegeix no només el públic antic que ja venia de la sèrie clàssica, sinó una nova fornada de públic que es va aficionar a la sèrie, fins que hem arribat ara, al 2026, bé, de fet, el 2025-26, que és quan hi ha el que coneixerem ara com la última temporada de Doctor Who, i es decideix aturar la producció. Però per què passa això i què significa això per la sèrie? Bé, de fet, he començat el vídeo dient que no ha acabat sent una sorpresa del tot inesperada. Ja sabem que Doctor Who formava part de la BBC, però amb aquesta nova fornada de capítols es va aliar amb Disney per internacionalitzar el producte. Una miqueta el que ja es va provar amb la pel·lícula que us he comentat de 1996. Doncs bé, aquesta relació Disney-BBC s'ha acabat trencant després de l'última temporada amb Ncuti al capdavant com a doctor. Quan es va acabar aquesta relació ens van dir que no patíssim, que igualment Russell T. Davies i el seu equip continuava, que la BBC volia seguir, fins i tot amb l'especial de Nadal que estava previst per aquest desembre del 2026, però anaven passant els mesos i no sentíem ni asa ni bèstia sobre aquest especial ni sobre cap novetat en quant a la sèrie. I això ens feia, doncs, certa pudor de socarrim de que alguna cosa estava passant. I finalment, com us he dit, a mitjans d'aquesta setmana la BBC va fer públic un comunicat on anunciava diverses coses. Primer, Russell T. Davies i el seu equip deixava la producció. Es desvinculava totalment de Doctor Who. Aquí havia acabat la seva etapa. Segon, que cancel·laven l'especial de Nadal. Aquest any no hi hauria especial. També té tot el sentit del món, tinguent en compte que l'especial hauria d'haver continuat o una de dos, o la narrativa instal·lada per Russell T. Davies o la narrativa del nou showrunner que vingués. Però com que no tenim ni una cosa ni l'altra, no té cap mena de sentit que existeixi un especial de Nadal. I la tercera i més important, que aturava temporalment la producció de la sèrie. Això vol dir que durant uns anys estarem sense Doctor Who. L'última vegada van passar aproximadament uns 15 anys, 16, fins que va tornar a arrencar la sèrie. No sé si aquest cop tardarem tant. De fet, hi ha una cosa que em preocupa una miqueta d'aquestes notícies que s'estan sentint últimament arrel de l'anunci de la BBC. I és que la cadena ja s'està espavilant a buscar un nou showrunner i posar fil a l'agulla amb reiniciar la sèrie. Això, en part, fa il·lusió, perquè vas dir, bé, tornem a tenir Doctor Who, no ho sé, potser amb un parell d'anys, amb un parell o 3 d'anys, però per l'altre em porta a pensar, val la pena anar ara amb pressa? No creieu que és millor una espècie de frenada, refredament de tot i tornar a arrencar amb foc nou, tal com va passar amb la sèrie clàssica i la sèrie nova, o la sèrie actual de Doctor Who? Potser cal deixar passar aquest temps perquè el que ara encara està vigent doncs, acabi com quedant una mica en el record i tornar a arrencar una nova etapa de Doctor Who, doncs això, amb idees noves, un nou showrunner i un nou plantejament que, tal com va fer Russell T. Davies l'any 2005 en el seu moment, atraigui tant el públic clàssic com el públic nou o un públic nou que pugui arribar a la sèrie. És aquesta contradicció de dir, m'agradaria tornar a Doctor Who aviat, sí, però per fer-ho, m'agradaria fer-ho en condicions. Per tant,
potser val la pena esperar, no dic 15 o 16 anys, però potser 8, 9, 10 anys sí que estaria bé per tornar a arrencar, no tenir pressa a l'hora de tornar a portar Doctor Who a la pantalla. I què ha portat aquesta, ni jo m'atreviré a dir cancel·lació, perquè si ni la BBC ha volgut fer servir aquesta paraula per una de les icones de la seva cadena, o també el que és ja un referent britànic per excel·lència, en direm què ha portat aquesta aturada de la producció de Doctor Who. Doncs bé, hi ha molta gent que directament culpa a Russell T. Davies, que en part tenen raó, no direm pas que no, però crec que hi ha molts més factors. Vagi per davant que, evidentment, ni sóc insider de Doctor Who, ni sóc analista, simplement és la meva opinió de què ha propiciat aquest desencant del públic general, aquest desconnectament amb Disney i, finalment, aquesta aturada de la sèrie. Crec que el factor Disney hi té molt a veure. Quan Disney assimila, agafa la franquícia, el nom, la marca de Doctor Who i s'associa amb la BBC, evidentment és per treure'n un rèdit econòmic. Una mica similar al que ha fet amb Star Wars, el que ha fet amb Marvel, és a dir, agafa grans marques, grans franquícies, grans noms i els intenta explotar al màxim possible. De fet, hi havia plans per expandir l'univers de Doctor Who. Què passa? L'audiència de Doctor Who ja venia una mica tocada abans de la compra de Disney. Per què? Jo aquí el motiu principal crec que és la pròpia audiència. Principalment aquesta audiència nova que, no diré s'ha pujat al carro, però sí s'ha afegit a la sèrie a mesura que ha anat guanyant popularitat a partir de 2005. De fet, m'atreviria a dir, fins i tot obviant 2005, a partir sobretot de l'època final de Tennant, principi de Matt Smith, que amb el canvi de doctor a doctora, és a dir, l'entrada de Jodie Whittaker com a doctor, van veure que el seu personatge, aquest que per ells era un referent, no sempre havia de ser un home blanc, ja no diré hetero, perquè en aquest cas Doctor Who, qui pensi això és realment que no ha vist ni entès la sèrie, però no van assimilar bé el canvi de que Doctor Who es podia reencarnar amb un home, una dona o fins i tot amb un papagaio, amb qualsevol tipus d'espècie alienígena, perquè al cap i a la fi ell simplement agafa aquesta forma. El que passa és que habitualment hem estat sempre acostumats a veure'l amb aquesta fisonomia. I això, evidentment, imagineu-vos en el moment en què ja no només era una dona, sinó que a la següent reencarnació va passar a ser un home de raça negra i, a més, amb un to amanerat molt i molt exagerat. El dit, segurament, a aquesta gent que agafava Doctor Who com una cosa que no havia acabat d'entendre, però culturalment estava de moda i, per tant, ho seguien, quan van veure trencats aquests estereotips que ells mentalment tenien fets, van decidir baixar-se del carro de la sèrie. Després ve la part de Disney. Disney, el seu interès, evidentment, és fer calaix, és guanyar diners amb la franquícia de Doctor Who. I per fer-ho, juntament amb T. Davies, que aquí crec que és la part que també té molta part de culpa, van decidir una estratègia de renovació de la sèrie, un nou començament, però, clar, la idea era trencar amb l'anterior, fer un nou Doctor Who. De fet, si busqueu per xarxes, IMDb o qualsevol lloc Doctor Who, aquestes dues temporades amb Ncuti com a doctor et surten com a temporada 1 de Doctor Who, perquè era un nou començament, era foc nou a la sèrie. Però si per fer foc nou comences vivint de la nostàlgia de David Tennant, doncs potser alguna cosa no funciona, no acabes d'entendre o no acabes de saber explicar bé. Que jo sóc el primer, i vaig ser el primer, a ser extremadament feliç del retorn de David Tennant a Doctor Who i que li donessin un final feliç al seu personatge. De fet, la seva mort i posterior reencarnació amb Matt Smith és un dels moments més traumàtics i més tristos de la sèrie. Per tant, que li donessin aquesta segona vida, doncs, a mi em va agradar molt. Però potser no era el més indicat per fer-ho, perquè el públic nou que Disney volia arrossegar amb aquest estil més jove de Ncuti, una història potser més dinàmica, doncs no sabia d'on venia Tennant. I els més vells, potser aquest canvi o aquest tornar amb Tennant, aquesta birregeneració, a més, tot això que van afegir, doncs potser no ens acaba de convèncer. T'ha de dir que té etapes molt i molt bones i té moments molt i molt bons aquests capítols, però ens van deixar una mica freds. Després ja comença l'època de Ncuti, que, en el meu parer, és un bon actor, és un potencialment bon doctor, però les històries que li donen, l'evolució que li donen al personatge, a mi no em va acabar de fer el pes. I crec que igual que jo, amb moltíssima gent. Però bé,
era Doctor Who i, per tant, les petites coses que sí que m'agradaven, o aquells moments que m'agradaven feien que valgués la pena veure tota la sèrie i seguir estimant Doctor Who tal com ho havia fet sempre. Però això som els fans de Doctor Who o aquella gent que troba alguna cosa peculiar a la sèrie. La resta, a poc va anar caiguent i, evidentment, doncs, baixes audiències, no acaba d'arrencar, la trama de Russell T Davies tampoc no acaba de funcionar del tot, van fer que l'audiència anés baixant i Disney digués, mira, potser no és el tipus de producte que veig o no tinc el suficient rèdit econòmic que jo esperava tenir, doncs me'n desvinculo. També, evidentment, al ser producció Disney hi havia coses que havien canviat, un estil de fer, una manera de fer. Doctor Who sempre era aventura, ciència-ficció. Aquí ja començàvem a entrar en coses més sobrenaturals que potser no encaixaven amb el to habitual de la sèrie, però bé, era una evolució i potser amb el pas del temps ho haguéssim acceptat. Però Disney no ha tingut la paciència suficient com per dir, val, doncs esperem aquest test prudencial per fer-ho. Recordem que el 2005, de la primera temporada amb Eccleston a la segona amb Tennant ja hi ha un canvi. I a la tercera, quan Tennant agafa el personatge i el fa seu, és quan la sèrie sembla que comença a agafar aquest to nou. Per tant, potser una mica més de temps la cosa hagués millorat, però no se li ha volgut o no se li ha pogut donar. No ho sé, no sé exactament quins han sigut aquests motius. I aquest desencant, aquest fet de que molta gent critiqués la sèrie, no li hagués de funcionar, doncs crec que ha sigut el que ha fet prendre a la BBC la decisió de dir, mira, hem perdut Disney, deixem a banda Russell T Davies i parem una miqueta abans de seguir baixant pel pedregar. Que ja us dic que a mi aquestes 2 temporades amb Ncuti tenen capítols que m'han agradat moltíssim, però també entenen que realment no m'han acabat de fer el pes. I hi havia un problema de cap on estàvem anant. Més si tenim en compte com va acabar o com acaba aquesta etapa, perquè haurà acabat aquí, de Ncuti amb una reencarnació sorpresa que, sincerament, personalment no li veia ni cap ni peus. No ens ho poden explicar mai, allò quedarà sempre com un what if que hagués passat, però sí que veies que la sèrie intentava, o potser Disney, no sé exactament com, estirar molt de la nostàlgia i ressuscitar aquests personatges que ja havien tingut el seu moment i ara semblaven l'esquer per fer tornar el públic a la sèrie. I a base d'esquers, a base de nostàlgia, doncs no pots reviure o intentar fer sobreviure una sèrie. Has de donar-hi alguna cosa que tingui pes i tingui entitat pròpia. I sembla que no l'hem trobat. Però bé, per això fan aquesta pausa, per això esperem que hi hagi aquest temps prudencial per tornar a arrencar amb noves idees, una nova producció, un nou showrunner i un nou Doctor Who que ens enamori en els que ens ha agradat sempre la sèrie i també sigui capaç de treure aquest públic nou. El mateix que ha fet T. Davies l'any 2005, doncs tornar-ho a fer d'aquí 4, 5, 6, 7 anys, els que facin falta, sempre i quan la producció valgui la pena i aquest temps d'espera hagi valgut la pena per tornar a arrencar. En definitiva, que personalment estic trist per aquesta aturada de Doctor Who, per no poder tenir noves aventures del Doctor, haurem de seguir gaudint de les velles d'una manera potser no del tot legal a través de les plataformes, però bé, d'alguna manera s'haurà de fer i esperar que quan torni, perquè tots sabem que Doctor Who acabarà tornant en algun moment o altre, ho faci en plena forma i ho faci amb una cosa que ens il·lusioni a tots. I no ho sé, no sé si vosaltres sou fans de Doctor Who, si us agradava la sèrie, si us ha afectat la seva cancel·lació no, recordem, la seva aturada de producció. Aprofiteu els comentaris per deixar-me què en penseu de la notícia, què en penseu de la sèrie o qualsevol cosa que us vingui de gust sobre aquest tema.